La pell em fa olor de sal, impregnada de la mà, i d'algues i pagellines de gran peluts i bausies complen el meu caminar. Són de sa fona i serada, de xerxes i de pescar, són des vella de tramuntana. També de ses fonts ufanes i de ses cases d'esplà. Dels molins i ses tafones, lleuts de bala llatina, botifarró i sobrassada, de matances i d'usines, som pagès i mariner, som glosador de ma terra, som de dur aigua i ensejar-la. I de caçant sos filats. Deu sap som enamorats d'aquestes illes fermoses, cinc germanes de la mà i baleantes ses ones. M'agraden els ermitans i el poble de Vall de Mossa, i ningú tindrà mai bossa per comprar els meus sentiments. Estima ses bones gens que aquestes illes mos donen. Per això defensaré nostre xerrar i nostra vida, estimaré sense mida nostre poble sense fi. I en seguir terra cantant, tant a la mà o de Montsera, dir botsa de sa gent d'esquera. Som illenqui mallorquí. Per això defensaré nostre xerrar i nostra vida, t'estimaré sense mida nostre poble sense fi. I en seguir terra cantant, tant a la mà o de Montsera, i dir botsa de sa gent d'esquera. Som illenqui mallorquí. Bon dia a tots. Un altre llarg, una vegada més, estem a l'hotel Saratoga per fer un nou programa de xerrades d'estiu. El primer de tot que vull donar les gràcies a la direcció, a l'equip de la penya, de l'hotel, tot el bé que s'aporten a nosaltres, i és un plaer que feien amb ells. Bé, el que volia dir és que avui pareix que no fa tant de sol, no fa, bueno, sol em fa, perdó, no fa tant de calor, i segurament això de la Santa Margalida i Sant Bernat, deu saber, perquè Santa Margalida el van sentir un poc més, ja estaven ses, però el van sentir un poc més, i Sant Bernat pareix que el comença a pallar, a veure si realment el pallarà del tot. Avui entre nosaltres hi ha una persona, un personatge molt entranyable, que jo tinc moltes anècdotes amb ell. Som molt amics i tinc moltes anècdotes. La primera que volia contar és que jo no me surt mai el seu nom. Sobretot una vegada que vam una gala, que vaig haver de presentar, no m'ha sortit el seu nom. I és perquè el seu nom és Francesc Jura. I per això era bastant difícil dir Francesc Jura. I jo li vaig dir, per què no te posen Francisco José? Com, o no recordeu les pel·lícules de Nessis? És més fàcil, però va dir que no, li vam posar Francesc Jura. Molt bé, molt bé. I entenc una altra, que és que jo, cada vegada que vaig a casa seva, hi vaig bastantes vegades, perquè som molt amics i fent coses, i sobretot la primera vegada no ho trobava, i encara no ho trobo. I jo dic, però com punyeta estan anat a comprar pis per aquests entorriales? I ell em diu, hombre, tu hi trobes aquí teva, quan hi vas, tu hi trobes. I jo, hombre, claro que sí, ell em diu que sí, és normal que ell hi trobi, jo no hi trobo. I em va dir que el pit se comprava aquí on se podia i se volia, i té tota la raó. Jo el vaig comprar aquí on vaig poder, i ell l'ha comprat aquí on va poder. Però ell té que dir que diu per Sant Cotoner, i és molt guapo, la barriada és molt guapa. No té res que veure, l'únic que passa és que és difícil de trobar que fem, almenys per jo. Bueno, estic xerrant d'una persona que és escriptor, poeta, cantautor, fa comèdia, però no comèdia, en el sentit mallorquí, fas comèdia, no. Fa teatre, està ficat en les cofradies de Setmana Santa, toca molt de pitos, però els toca bé. Perquè hi ha un dicho que diu maestro de todo y oficial de nada. Pues ell és maestro de todo, no és oficial de nada. I això és difícil de ser.
Estic parlant d'en Francesc Josep Bonnic. Francesc. Ho has dit, bon ho has dit tu, fio. Bon dia. Ho he dit, m'ha costat. Ho has dit tu, fio. Ho has dit, però t'ha costat. Benvingut. Gràcies. Aquest entorn és una passada. És una passada, això és preciós. Tenim esport aquí darrere, tenim un gosseu que se vol des d'aquí. Una passada. Bé, no hi havia ja estat mai aquí dalt. Ja que he dit lo de Sant Bernat i de Santa... Sant Bernat de Palisxap, si diuen. I de Santa Maria Lida. Te volia dir... Jo el duc ben tapat en el xap. Sí, exactament. Tu saps que t'escapé. Però si ja Sant Bernat no me'l llevo sol. És la teva identitat, això. M'agrada dur xapell i també perquè no m'agrada que me pegui sol. Exactament. I, no, que són donant, deia... de pau, no? El que te deia, que ja que han dit lo del ditxo aquest de Sant Bernat i Santa Maria Lida, que és un ditxo molt mallorquí, i jo sé que tu ets, com jo mateix, però tu ets molt mallorquí, molt balear, i a més ets espanyol. I europeu. I europeu. El tenim tot. El tenim tot. L'únic que no som és catalanistes. Hombre. Bueno, el que te vol dir demanar. Aquí és ja. És que està tan de por aquest assumpte. Per començar, què t'apareix aquest problema que tenim? Tu ets una persona, sobretot en el Facebook i sobretot en els mèrits que pots dir, que pots explicar, que pots escriure, que normalment és bastant crític amb això. Vol dir que tu dius la teva opinió, que m'apareix molt bé, però critiques un poquet, com jo mateix, un poc el que està passant en les institucions, en el català i tot això. De totes formes, perdó que t'ho digui, te fan poc cas, perquè, bueno, arribarà aquest que te'n faran, però te'n fan poc. Perquè això segueix de cada vegada agafant més marxa. Què t'apareix si ho poden aturar, si no ho poden aturar, si les nostres arrels, les nostres costums, les nostres, en fi, la nostra identitat s'està perdent? Bé, en primer lloc, jo t'he de dir, i sempre ho dic, vaig per endavant, que jo ni estic en contra de Catalunya, ni en contra dels catalans, perquè millor. Catalunya m'apareix un lloc fantàstic. Jo també. En cultura, en moviments artístics, és a dir, sempre hi ha teatre, sempre hi ha exposicions, sempre hi ha concerts, i tampoc estic en contra dels catalans, perquè jo tinc família catalana, tinc amics, molt bons amics catalans. El que estic en contra és de la catalanització, perquè si jo anés a una reunió, a una reunió d'aquestes que fan en el govern, a una sessió, faria una pregunta només, una, i diria, per què hem de xerrar el català si no tots som mallorquins? O balears, amb totes les mobilitats. Que això és guapo. Ja ho van xerrar una vegada, això és guapo, tenim mobilitats. I aquestes mobilitats s'han de conservar, perquè és el nostre idioma. No ho has dit, però jo t'ho diré, tens un programa de ràdio que es diu Mallorca Única. T'anava a dir. En el que, crec que el dia 23, si no vaig equivocat, que vendran dues persones, en Miquel Guerau i en Rafael Duran, vendran a xerrar d'aquest tema. A xerrar del tema de la catalanització. Nosaltres, ja he dit, no som catalans i tenim un idioma propi, vulguin o no vulguin, si m'escoltin. Me diran, aquest és un incult, aquest perquè per xerrar la meva forma de xerrar, el meu idioma. I el que t'han ensenyat és el pare del teu predic. Això és el mal, que a les escoles no se va ensenyar, quan era hora en Mallorca, és a dir, n'ensenyaven també, a qualque puesto. El que passa és que no sé quina mania tenen en què xerrem aquí el català, que xerrem tangents la nostra idioma propi, molt més antic, alerta. Ara t'ho contaré. Perquè per dir que és molt més antic has de tenir per a demostrar, i nosaltres no ho podem demostrar. I si històric, de Mallorca, a les escoles, està mal contada, no és així. Hi ha moltes equivocacions i moltes coses que són mentides. Que això ho hem de curir. Jo qualque vegada quan vaig a treure dos pes en el bany, poc perquè en tenc pocs, no tenc que dir... Et torna a entrar un poc per allà. No, no hi ha sentit, però quan fixa targeta, em diu, estan validant la seva targeta. Sí. Un moment, sisplau. Jo pens... Jo sempre a mi si plou o no plou, no, quan no. Me diuen això. Jo pens que si ve una persona castellana i fa el mateix que jo, i li diu sisplau, i mira els temps, que fa sol i no plou, no ho entendrà, i dirà, que me diu aquest tio, sisplau.
Tu t'apareix que m'ho ha de dir, sisplau, aquí. Aquí està el problema, és que mos estan ficant per tot. Les administracions, aquí, allà, aquí, de sa. Fins i tot, donaven subvenció per si canviaves el lletrero, paraven en català i fins i tot a llocs paraven multes perquè no estaven en català. Que això s'apropa més una dictadura que una democràcia. Les subvencions en català estan a l'ordre del dia. Però el que deies tu, la gent ha de tenir en compte que el mallorquí ja saps que bé, ja ho veurem, ja ho veurem, ja t'ho diré, ja te cridaré, poden passar 5 anys quan te cridi, no? Ja parlarem i ja no en parlem més. Però quan comencen a tocar les espardanyes ja massa, alerta. I el que ha de fer el vertader va bé, si se sent mallorquí i estima que seva, els dits, té, fins aquí hem arribat, au, no me n'estic res. Perquè avui en dia sabeu que les coses s'han de regular en el carrer. No, perquè no, no hi ha forma de xerrant de regular. Més si mira, jo crec que hi ha molta més gent, la majoria, que pensa més o menys com pensar. Però els que és català... Però els altres se moven més. Ja, però els que és català... Parell que són mil i mil. El català ha de ser... És un idioma, el català, molt bé. Com l'inglès, com el francès, com... opcional. A mi m'agrada sobre llengua, i perquè no puc, jo puc escriure en català, escric perfectament en català. Fins que un dia, quan això ja fa, t'estic parlant de 40 anys enrere, quan començàvem a ser com una gent autònoma de Mallorca, jo cantàvem en català, perquè clar, els català, no sabien res més que el català. I varen dir, no, perquè nosaltres hem de xerrar amb gent de Mallorca. I, de fet, totes les cançons que tenc, que són de més 380 i pico de cançons. El català, l'inglès, francès, tot això són idiomes que a mi m'interessen. Jo xerro el francès, per exemple, meu i França. L'inglès no me va massa bé, i l'alemany ni costa a mi. Però un pot d'italià, m'agrada conèixer llengües, l'hebreu, per exemple, pel tema de bon venim, de xuletes. I on parlarem també? I el català hauria de ser un idioma opcional. Jo vull estudiar en català, doncs estudio en català. Vull estudiar en castellà, en espanyol, que ho seu. Però no imposar aquesta manera de dir, no, aquí ha de ser així, sinó... Però quan de metge se n'han anat perquè sí, no han tingut el català? Quina suposició, màxim? Això és una animalada. Suposició del Premi Ciutat de Palma? Per exemple, aquesta és una altra. Una persona que escriu en castellà no té opció de participar. No. I a lo millor hi ha escriptors en castellà, que són molt bons. De tota manera, no, segur. De tota manera jo crec que això, les forces vives nostres, les que són d'aquí, les que estimem Mallorca, jo crec que ho arribarem a arreglar. Ho arribarem a arreglar. I alerta si anem a unes altres eleccions ara. Sí, això ja... Perquè aquí ara la truita se pot canviar. Pot tornar a passar el que va passar a Andalusia, que no va passar a les primeres eleccions, a les darreres que han tingut, i ara podria passar. O sigui, que va innovar-te si no se posen d'acord. No va passar perquè realment en Sánchez va ser molt viu quan va veure lo de Andalusia, va fer les eleccions generals de prisa i corrent. Sí. I va sortir. Però vaja, que és un altre tema, sí, que necessita... No, el que va dir, que podria haver exactament, però vaja. No crec que pareixi que enviï molts assumptes, però ja ho veurà. Bueno, te volia comentar que la setmana passada nosaltres, en Lluís i jo, vàrem venir en el teu programa de ràdio, Ràdio Sputnik, que seria Mallorca Única. Mallorca Única. I digue'm quin punt és, perquè ho sabeu si ja. 105.4. 105.4, d'acord. La CFM, lògicament. Això mateix, 105.4. Bueno, vull dir a la gent que mos escolta, que valdria la pena que els divendres a les 11, de les 11 a les 12 i mitja, m'apareix sí. Que posessin 105.4 FM. Sí, perquè és un programa dedicat a Palma, sobretot, Mallorca, les nostres germanes, les Balears, i llavors també se pot comentar una cosa fora el nostre territori, i pot comentar una cosa, ja sé, de Madrid, de Barcelona, d'aquí, d'allà. Internacional també, però molt puntual. Lo seu és dedicat a les coses nostres, tot el que tanyi a ser bé. Perquè, a més, música, poemes, el que ho has dit, coses
segons jo te diré que el programa m'ha dut 4 dies de preparació. Ho crec. Si jo dimarts m'hi porto, dimarts, dimecres, dijous, divendres de matí ja ho té llest. Perquè també has de cercar la gent que ha de venir, has d'investigar sobre els temes que aquesta gent que ve te xerrarà, has de llavors esperar la música, has de fer 3 o 4 comentaris, hi ha 3 o 4 poemes, i llavors has triat la música adequada a cada cosa que has de fer. Per tant, és la seva feineta, però m'encanta, és una cosa que jo som un home de ràdio, sempre ho he dit. Tant a la copa vaig estar a la copa 9 anys i vaig fer allà 8 programes diferents. I és una cosa que sempre... I he tingut l'oportunitat de que m'han demanat per si volia fer... Perquè aquest programa estava... era un espai, no era un programa sencer, era un espai d'una hora que estava dins del programa que se diu Amanece, que lo es todo. I arrel de que aquesta horeta anava molt bé i tal, me van demanar per què no ho fas tu, el programa teu, que sigui Mallorca Únic i un programa més. I me van donar mitja hora més, o sigui que vam fer una hora i mitja. I és una franja horari de les 11 a les 12 i mitja en divendres molt bona. I tenen molta d'audiència. I també s'emet a través de Facebook i a través d'internet a tot el món, arriba a tot el món, sobretot Sud-amèrica. Perquè els que estan són uruguaios. Per això se xerra el castellà. I volen, sí, perquè ells volen conèixer Mallorca, Uruguai i Mallorca hi ha un intercanvi cultural bastant important. I ells volen conèixer coses de Mallorca, per tant, si us xerra el mallorquí no s'enteraran de res. Però el meu programa és bilingüe. Jo xerro un moment en mallorquí, un moment en castellà i la gent... Així ho vaig fer, ho vaig fer de poc a poc. Nosaltres, tant en Lluís, el director com jo, molt va agradar molt. Vam quedar encantats. Si el programa té ritme, el programa té ritme, el xogot que no s'ha de perdre un programa de ràdio, tu no pots començar un programa dalt de tot, perquè si comences dalt de tot, lògicament hauràs d'anar baixant. El programa ha de començar al mig. I ha de tenir aquesta pujadeta, que és un rompecames pels ciclistes, quan tens una pujada així. Però que el mal de tu, però el seu és sempre que va aquí dalt. No dalt de tot, no importa. Però és que sempre va pujant. Que es desenvolupa el programa, sempre va per amunt. Una hora i mitja, així mateix. Una hora i mitja dona per molt. I ballada més curta. És curta. Una ballada més curta. Perquè vol condensar, vol dir tantes coses que ho has de condensar. I si ho condenses, potser ja no te queda... També. Sí, perquè tu, quan, per exemple, quan escrius, tu pots escriure o que hagis d'escriure, el tema que hagis d'escriure, però llavors li poses les flors i corregeixes. I dius, ara aquí això ho diré amb una metàfora, això ho diré... El desenvolupament no és igual. Això és com fer una cançó, exactament igual, no? I estic content, estic molt content. Ara, demà és el quart programa tot sol, però ja en duia 5 o 6 de prova de com a espai. I ara ja són 4 programes, els 4 programes ja... I ja ha desfilat bastanta gent. Ara, t'ho comentava quan pujàvem, el micro tancat, que vendrà un comandant per set d'aviació, per xerrar un poc, que està en actiu, d'aviació comercial, un bon amic meu, i xerrarem de totes aquestes coses de la seguretat dels avions, de com funciona l'avió, perquè la gent li llevi un poc de por d'anar amb avió, no? Perquè és el medi més segur. A part de tot el que veiem, és el medi més segur. De totes maneres, jo vaig en barco. Jo m'agrada molt la mar. I si m'atén de desplaçar, m'estim més... Ja m'ho van molt, sí, però ara m'estim més barco. Que no és problema. Te volia demanar també a Lluc a peu. Tu pares... Sí, me varen demanar, juntament amb el Miquel Llevat i jo, Miquel és el que forma el grup en Jot, que se diu Lletres i Cordes, no Lletres i Cordes, com va dir el presentador, no Lletres i Cordes, i per tant eren 16 cordes, però se n'anaren dos del grup. I doncs tot ell ho va tenir un dels programes antes de la pujada de Lluig, i me va demanar si volíem fer un concert a banda de Satsus. I vaig anar amb en Miquel, que era el meu company, guitarra rítmica, Miquel Llevata, i són dues guitarres,
I pues, clar, van fer els meus xansons, van cantar 7 o 8 temes, perdó, i amb trells van cantar una cançó que es diu Cançó de Tot l'Ouell, o Cançó del Güell, i Pàtria. I la veritat és que estava a tope de gent, i la gent va participar ja, perquè la cançó del Güell té un estribillo, i mentre feien la prova de so, els ensenyava la gent a cantar l'estribillo, no? I quan va ser l'hora, pues, ho cantaren també. Va estar molt bé, molt guapo. Per cert, jo em vaig donar compte d'una cosa que potser... No sé si tu te'n vas donar compte, però jo me'n vaig donar compte, i potser altra gent. Que no vaig veure cap bandera mallorquina. No, no n'hi havia cap. No n'hi havia cap, però no cap. Mallorquina sobretot. Cap. No havia bandera de xat-xasta. No havia estat com el guapo, l'escenari... Hombre, estera lo seu, perquè en Togo sempre diu que això era una expressió de mallorquinitat. Exactament. Un sentiment. Exactament. Sentiment de mallorquinitat. Mira, jo hi ha una cançó que diu en el final que no sé per què serveix morir per qualsevol bandera. Però la bandera és una senya d'identitat que ha de lloc de seu bandera. Que l'equip de futbol té la seva bandera, aquest té la seva bandera, tothom té la seva bandera. Però les banderes no han de ser per fer guerra de banderes. Les banderes és per dir jo som d'aquí i duc la meva bandera, i jo som d'allà i duc la meva bandera, i molt bé, fantàstic, i ja posen les dues. M'explico. Però que no hi hagués almenys una bandera nostra, en so que esteu demà i la torre, i... Ja ara ja no te pau de si és tribarrada o si és quatribarrada, ja no te pau. Perquè això també és un tema de discussió. Però almenys la nostra bandera, sí. Per cert, tu saps com va començar la Lluita Peu? La Lluita Peu va començar, que me'l van contar tot, sí. Que la seva filla jullava per allà i li va rebentar un sifon, i hi havia un policia nacional a mig seu, que li va dir això, d'un cirilluig. I d'un cirilluig, i van començar 4 o 5, i ja, ja, ja. Per cert, aquesta lota... Hi ha hagut ballades, hi ha hagut 50.000 persones. Per cert, aquesta lota crec que és morta, se va morir. Crec, eh? Ja devia tenir seus anys, no? No, la fia d'en Togo tampoc, no sé... Ah, no, bueno, la fia d'en Togo, sí, la fia d'en Togo, sí. D'aquesta nina, que quan era... Era la seva fia. Sí, quan era nina se'n va explotar, sí. Mem, i... Volia que m'exerraixin un poc de la producció musical, de com se fa una cançó, com... Sobretot també, com te va venir a tu l'afició, la afició a la música, mira, jo te diré una cosa, l'afició a la música ve d'avió, és a dir, el meu predí tocava amb un grup que s'ha de les Tres Humantes, i va començar a cantar, per cert, en Bona de Sant Pere. Quan començava a cantar eren joves, sí, sí. Devien tenir, jo sé, 18 anys o menys. Sí. I el meu predí tocava el llum, tocava la batura i tocava la guitarra ho tocava molt bé. I arreu d'aquí, mon pare, quan jo era molt petit, me va rellevar una guitarra i ja no he mullat la guitarra per res. Vaig estar llavors cantant en el coro de Sant Francesc, quan tirava el coro de Sant Francesc, i vaig cantar en el coro de Nins Cantors, per cert, que va ser medalla d'or d'Espor i Cantors de Viena, que ho m'ordonaren a l'Auditorium, ja devia tenir 14 anys. El Baula de Palma me'l va entrellar i ara no recordo el nom. I llavors, en el Teatre Principal, quan vàrem fer també Sarsuelos i quan vàrem fer també en Silvia Corbacho, era la professora de cant i vaig aprendre molt també. Perquè si cantes de quin, cantes dues. Si cantes de quin, pots cantar moltes. Ah, sí. Però si cantes de coll, i has de saber, pues, treure l'aire, hi ha moments que has de treure més anys i més bou, i són revés. Dos anys. I llavors li vaig anar també a classes de guitarra amb en Juanito Coll i amb el mestre Calatayud, que també hi tenia una cançó feta, el mestre Calatayud. Era un amo, sempre duia boina, cigarros a boca, sempre, i la guitarra en sa mà. I del Cari-Cari. Cari-Cari, molt escut allò. Ell duia boina. O aquell no duia barba. Perquè jo sempre dic que davall una barba i davall un capell, damunt una barba i davall un capell, sempre hi són jo. Molt bé, no? La visió també ve de molt petit. La visió m'ha ve de molt petit, ja no he deixat de llefar la guitarra i quan comença a compondre, i ara actualment, bueno, hi ha temes que us allafen i us ho veu cercar, perquè us ho veu, perquè no me fotin. I actualment, pues, jo crec que arribo ja a les 400
400 temes en mallorquí, lletra i música. 400 temes? Sí. I altres tant, no arriba a 400 en castellà, perquè també m'agrada molt escriure en castellà, perquè tenim la sort de poder escriure en dues llengües. I llavors... Hi ha gent que no, no ho entén. No, me sap greu per ells, perquè no saben el que se perden. I llavors... Perquè és un avantatge, ho fem un problema. Exacte. I llavors... I són d'haver 300 i pico, també. I llavors, merda del meu poema, segur. I entenc així que he participat, sí, però ara dos anys, n'he fet 65, en faré 65 o algo. Quan t'he presentat m'he quedat curt. I això he dit que eres una persona que tocava molt de pito i que tu tocaves tot bé, però m'he quedat, bueno, curt. Quan tu no sense lletres i quan tu sense la veu o la música o la melodia que té la cançó, pues pot dir aquest toques pito bé. Perquè n'hi ha que toquen pitos, però malament. En el mallorquí s'ha de tocar molt de pito. Però a vegades no toquen malament. Exacte. Toquen l'or bé, hi ha poca gent que et pugui. Jo m'estim més oficial de tot i mestre de res. Exactament. M'estim més. Hi ha molts que són en res. I d'aquests meus poemes hi ha dos portals de poesia, un que s'hi diu Piensan Verso de Madrid, i aquí n'hi tenen d'haver 300 i pico penjats. Poemes en castellà. I llavors un altre ja no em record perquè fa estona que no he escrit i també n'hi tenc un bon grapat. I també a revista, he participat a Tot, la revista de Menorca, qualque vegada, he escrit bastant d'articles a Serenau Unit, en el diari Balears el digital, i bé, i una sèrie de col·laboracions sempre n'he fetes, perquè m'agrada escriure i m'agrada... Temps pendent d'editar el llibre, que és un cop d'ull a la nostra, coses de Mallorca, que s'ha escrit molt a Mallorca, però això no, hi ha coses que no s'han contat, de la vida de cada dia de Mallorca, de dia a dia. Un llibre de receptes de cuina, tot temes de ses alimentació mediterrània, el nostre menjar mediterrani. M'agrada molt cuinar, m'agrada molt. I aquest llibre se diu, són 26 recetes meves, no és de la predina ni de ma mare, ni el que ballar diu faré una receta de la meva predina millorada, o de ma mare millorada, no, aquestes són meves. I se diu, una receta, un vi i una cançó. Les recetes estan maridades amb vins mallorquins, tot de la terra, no hi ha res de fora. I a part d'això, pues, també temes clàssics, guitarra. N'hi ha un que se diu El sur también existe, que és com una espècie que va fer de recull de temes flamencs, que és, me va costar pena perquè el flamenc és molt mal de tocar, hi ha de néixer, això sí que hi ha de néixer. Aquests gitanets que veus, si agafen la guitarra i tallen i això hi neixen, perquè no... Miren i venen. Com el ballar, exactament igual. O com la gràcia que tenen al sur. Aquestes nines que ballen tan bé. Exacte. Jo un xiste contant per un andalús o contant per un mallorquí, a diferència. Saps? Però totes aquestes coses, tot el que sigui música, teatre, també vaig estar 10 anys en el principal, en la companyia Estable. Això és art. Això és art. Teatre, perdona. El teatre, pues, vàrem fer un infinitat de comèdies. Quan hi havia en Serafí i Xafré, vàrem fer... Mira, vivíem a la mateixa escala, quina que volia. Mira, casat amb la Maria Reus, sí. Que la Maria Reus feia feina molt forta. No? Exactament. Moltes vaig, feia feina. Vivíem a la mateixa escala. I de... en el principal vàrem fer Mort de Dama, vàrem fer Arip, vàrem fer Can Malleu, dirigida per Serafí, i moltes més obres, que no vull nomenar, però no s'ha pesat. Però el Serafí ja feia teatre, però llavors va fer companyia, va formar companyia. Vostre perdoni. I per cert, estrenàrem en el Rialto, que no sabia fer res des de que en Xot se va morir. De casta le viene el galo, en no vot d'en Xot. Exacte. I llavors, quan anàrem en el Rialto, me diuen, tu tendràs el camerino d'en Cesc? I dic, no, no vull, no hi ha altres. Res, una mania de tos. I vàrem allargar fins a dir-me,
perquè fèiem un arbre que se deia resident de residència, i jo fèiem un vell de 80 anys, i era una comèdia entretenguda, molt entretenguda, i vam passar molt de gust de fer-la, i molt de gust de fer feina amb la gent que va fer feina. Ara t'avui serà un tema que pot triar el Pot Serrans o aquí. Tu m'has dit que també havies estudiat, o t'agradaria quedar, o sabrem. Sí. Tu, no pot dir perquè sé que no te sap greu, tu ets xuto. Capità de xuto. No te sap greu. Bon nini, bon nini. També, no vull dir no. No, clar, jo estic orgullós. Quan hi ha gent, supos que tothom està orgullós, però aquest tema no li ha... Si, si te'n records, que jo te vaig dir una vellatge xerrada, que te vaig dir, si saps de bon vens, més bé sabràs on vas. I on estàs? I on estàs, me vas dir tu. Això sempre me'n recordaré. Potser te vol dir allí. Més que res, perquè... Una vegada ja em van parlar d'això. Però perquè la gent se'n pugui donar compte de lo que passava i el temps, i de lo que era antes, això, que ara... Per sort... Ara s'ha veït molt, la puteria, només en queden dues. Només en queden dues puteries, si hi ha res, la puteria. Jo què sé, com veus aquest tema, o com el veus i com el veus, i si t'ha passat qualque anècdota, que jo sé que te n'han passades, damunt d'això. Hombre, si mos remuntem a la guerra del 39, 36-39, llavors la guerra mundial, la segona guerra mundial, el que va fer aquell home, bueno, si se li pot dir home, va ser, si me permeteu l'expressió, un puto desastre. Sí. Perquè això no hi ha, no hi ha, no hi ha, per molt d'odi que tinguin una persona, això, a més, l'odi no te deixa viure. Això supos que tot el món, ho recrimina. Per tant, si és que això està clar, que això... aquí ho teníem d'una altra manera. No mos pegaven un tir, però pintaven les portes de la res a puteria, i aquí vol tot veien un llinatge, pum pum, i pintaven, i van dir, ja és sobretot, tal i qual, i... Aberta el divendres, o de port que facin, o de xull, no? Perquè el xulletón, per demostrar que no veren, torraven xull el divendres en el xerrer, perquè s'hi menjaven. D'aquí va haver, menjaven el xull i el xulletón. També hi ha altres, sí, hi ha altres, sí, coses, sí, sí, perquè per us diu el xulletón, però va, aquesta és la més, és la més creïble, és la que s'apareix més. Jo no ho he vist. Com que no l'he vist, no ho puc dir. No, això és... Però m'ho contava, m'ho contava la meva madrina i m'ho contava la mare de ma mare. Sí, sí. I ma mare. Però t'ho contaré un cas. Els xuletons, hi ha qualcú que el podien rebentar a lluitades, com dic jo. Perquè ma mare, quan era petita, la meva madrina era d'hora. Donaven coses de plat i tal, donaven bany a l'hora. I una vegada m'ho contava ma mare, arreu de que li vaig dir, m'has de contar coses perquè t'hem de fer el llibre i totes aquestes coses, totes aquestes coses que t'he dit, estan en llibre. I li va dir, li va fer una pulsera, havien de dorar, i va un banyador, i va, banyador, i va, era molt curiós, la meva predina, va posar un paperet de seda, un poquet de serradís, així com se donava antes, i la pulsera, i va, ma mare tenia 7 o 8 anys. Au, vés a dur això, que em fuà, no diré nom per mirar, per ètica. I tot ho feien enmig del xerrer, tot ho havien de fer enmig del xerrer. I aquell agafava la pulsera... Sí. Ma mare m'ha dit que vols dir això. Ah, molt bé, molt bé. I agafava i mirava i deia... Això, enmig del xerrer, això, cridant, com totes coses. Això no està bé, diu, jo ho torni a fer, això no està bé. Ma mare s'anava plorant, que no... I la meva predina, que era una senyora, perquè venia de gent senyora... Bueno, ja no, ja no ho sé. Perdona. El senyor ho s'ho dur per de dins. Exacte. I tu ets. Jo crec que no... No, tu ets senyor. Jo no ho tenc de dir si són senyor o no. No, tu ets senyor. Els senyors no són només els que tenen dobles. Hi ha molta gent que... Ah, no, no, claro, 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 claro. Tu per jo ets un senyor. Moltes gràcies, eh? Me deus un xapet. I res, no, però, bé, no passis pena, ara veuràs tu com d'aquí mitja hora li tornaràs tu. I el xat de mitjà tornava a llefar la mateixa pulsera sense saber fer res, un pot de serradís, paperat ben amb oi, ja ho veig, no, jo no hi vull anar, perquè no, ja has d'anar, i allà has d'anar, ja ho veig. I estava bé. I doncs, sortien el xerrer, mira, veus com ara està bé? Era per fotre, vull dur lluitades, i vull dir, tu ets beneit. No? Però eren anècdotes, eren així. Em vas contar una que... Però també eren molt familiars, eh? Em va impressionar aquesta que em vas contar. M'agradaria que contessin, el que et va passar quan anaves a Sant Feliu. Sí, quan vaig anar, primer, quan era petit, que van sortir de les monges, m'ho parava a Sant Feliu per proximitat. I
Hi havia un professor, don Rafael, que tenia una canya de bambú. Reglamentari, jo te l'ha contat, el darrer viatge se veu. I deia, men, tots els que tenen un llinatge, sobretot, que se ponen i s'enfronten a l'espati. I nosaltres, el coi, anats, com perdó, mos poràvem una canya. I tirava la canya. I en estiu i tocava, vine, poràvem les mans així, papam. Fins que un dia va venint, la cara marxada, que pareixia que m'havien posat una mà en relleu, i mon pare tenia una força de molt, i va anar, i bueno, vaig a fer-li i va dir, no tornarà a venir pus. I d'aquí, petit que era jo, vaig anar a Sant Francesc i allà vaig fer tot el batxillerat. I allà no vaig tenir cap problema. Saps que era molt obert, era molt... un col·legi de pago, perquè era privat, i no era ni concertat ni res de tot això encara. No hi havia nines, tampoc, no hi havien entrat les nines encara. I no, i després d'anar a menjar a Pontura van estar un parell d'anys d'entrar les nines. O sigui que aquest tema encara... Ara, per dir-ho, la gent jove, sobretot no saben què és, ni res. Però la gent major, hi ha gent que no en vol xerrar encara. Posta tot bé. Que mon pare li deia, he fet una cançó que seria un martellet, que està dedicada a sobretot, si tothom me demana. Sí. Per llevar un pot de ferro, però també tirar en couche, conya, perquè la cançó és per això, no? Cada cançó té una història, jo no escric per escriure. Ara escriuré una cançó, ja jo sé, en aquest tassó. No. Hi ha d'haver motiu per escriure la cançó. I va pensar que el guapo seria una de Chaus i una de Rana, saps? I li vaig dir a mon pare, ho saps, sí, li dic, ha escrit aquesta cançó, ara te la cantaré. I vaig cantar, no cantis això, perquè mos duran a tancar. I qui mos ha durat a tancar? No, a més, perquè serà d'en Franco i d'en Hitler, la primera cançó que tenia, saps? Però això, home, això va passar, el que tu dius, en aquest temps, però això ve de la Inquisició, del temps de rei Catòlic. Sí, sí, Torquemada i companyia. Torquemada i companyia. Tot això els hi podem agrair a aquesta gent. En realitat, sí. Però si t'hi fixes, Perdona, un segon. Llavors, per la península i tot això, això se va anar perdent, i no sé per quin motiu, bueno, no ho sé, però vull dir, que a Mallorca va quedar un poc arraigat, i ara suposa a Mallorca... Perquè hi havia una comunitat gran a Mallorca. Claro, però és que... D'Estelma no, d'Estelma jo, llavors s'ajuntaren. Suporen de gent que té aquest mateix rat de vida, i que segurament també ho seria, i molta... la península, i no saben res. No saben res. A València n'hi ha molt. Ha sortit una llista, en 500 o 800, ara no sé exactament, llinatges castellans que ho són, directament descendent de Joan. El que passa és que hi ha 15 llinatges aquí que varen ser els més perseguits. Exactament. I n'hi havia que, quan que eren botifarres i això, se posaven davant la feta, i va la porta, la que granada. La porta de Xigui Iglesias, ja no sé què, no és així. Això no... Sí, els 15 llinatges, sí, els 15 llinatges eren perquè eren els llinatges més perseguits. Més perseguits, però que donaven més xella. Van quedar escrits en una porta d'Iglesias. Sí. I ara aquest tema pues, està un poc més esveït, més... Però... Encara a vegades surten coco de muerta o judí o no sé què, no sé què, saps? Ho vam veure per la televisió l'altre dia. També la millor està més esveït, perquè un temps també és vera que aquest vos casava o se casava... Sí, se casaven entre si, cosins. Però ara ja... No, ara ja no, ara ja no. I tot això s'ha esveït per això. Perquè te demanaven quan se casaven. I aquesta nina que de bon bé, el d'esquerrer, perquè era d'esquerrer, no? No, hauria de ser. És que eren la dura versió. Tant per una banda com per l'altra. Te demanaven si eren d'esquerrer per si ho eres. Sí. Si no ho eres, també te diuen, no, xuletona, xuletona. Tampoc no els interessa. No. En fi. Almenys no parlar d'aquest tema. És un tema molt interessant, sí, però, història, perquè ja té molta documentació. És història, vol dir que no ha de ser tabú per parlar. No, per què? Però la veritat és que era un tema... El que passa és que se passaren. Donen compte, qui és que té dos bens en el món, mundialment? Qui és que maneja la banca? Perquè són una gent que està tocant amb algo especial. Millorment, Einstein, per exemple. No, més intel·ligents, músics, més cults. Bueno, més intel·ligents, no t'ho vull dir, però més treballador, o millor sí, o més... I s'ha demostrat que molta gent molt culta, intel·ligenta... Ha bastat a tobes. Vol dir que jo crec que també, en part,
són un poc, no vull dir odiar, perquè és paraula no és aquesta, no sé com ho tenc que dir. No, a més, jo t'ho he dit tantes. Precisament per això. Això, ara imagina't, jo som una persona que tenc enveja. Però per això sol... diu que jo, sol... també enveja. Sí, però això no? Sol i no t'ho deixa viure. Exactament. Però vull dir... Narres pitjor que odiar a qualcú. Odiar? Narres pitjor. Però s'enveja, primer et s'enveja, i s'enveja te du a sort. Clar, sí, com jo també he dit a vegades, no hi ha perdó sense oblidar. Exactament. Si perdones i no oblides, no porta perdonis. Sí. Per això, si no t'oblides. I no hi ha oblid sense perdó. Sí, les dues coses van, oblidam i perdonam, punt, passam pàgina. No, aquí queden blancs, aquesta pàgina, anem començant de nou. Així és com haurien de funcionar els governs. Exactament. I no estar tot el dia amb el 36 que tu vas fer i jo em van matar tants i tu em mataràs tants i tal i qual. No, no. Això ja ha passat de moda, no, ja està en una altra època ara. És una coronada però de ser més grosses. Sí. No, I ara no, això no, ja ha passat a la història. Hi ha gent que encara ho veu. Què seria més guapo, per exemple? Que jo sempre he estat partidari de... Una persona, un vot. Tu has guanyat per 49 i jo en tenia 40, tu governes. I jo te faré l'oposició, però no oposició per fer-te la punyeta, sinó oposició per dir-te, mem, nosaltres m'agradaria que això ho fessis així. Però tu, no per benefici del teu partit, el que hagi guanyat, diguessis, ti tens raó, i no podia fer. Així se governa un país. En les idees de tots. Siguis gay, siguis negre, siguis blanc o siguis vermell. Tot això, els pactes, s'han canviat. Bueno, perquè hi ha aquest odi de l'esquerra a la dreta i l'odi de la dreta a l'esquerra. I fins que no desapareixi l'odi, això no desapareixerà. Però passa una cosa, que quan guanya la dreta i pot governar amb pactes, també li va bé. Però quan guanya l'esquerra també li va bé. Vull dir que això s'hauria de canviar, quan se l'he, llei, dom i aquesta. Però no la canvien perquè el moment que s'ha de canviar, quan que potser t'ha favorit a tu, no la vol canviar. Tu la vol canviar quan tens el perjudicat. Però és que tornem a lo mateix. Els polítics no han de fer feina pel seu partit ni per ells, han de fer feina pel poble. Para y por el pueblo. I també con el pueblo. Que aquesta és l'única que no fan, en el poble. Exactament. I encara han aconseguit el poble moltes coses. Però el que no pot ser és que a un puesto se pugin el sou un 75% i en els jubilats els pugin 1,50 €. Això, què és això? Saps què passa? Que qualque aviat... M'haurem de fer rins aviat. Qualque aviat, no. Per llavors es cobrarà quan me'n vagi. Set anyets de feina i ja cobraré una... Jo, la veritat és que són les persones que crec que no s'es poden. Jo crec que la majoria de polítics, crec, són bons, però n'hi ha que no. Però moltes vegades també mos queixam. Els polítics i tal, però jo crec que els polítics són un reflex de la gent, de tot nosaltres. Però és que la gent tota és de tot. No, però perdona, si nosaltres, si la gent, les persones, en el món, no estic parlant d'aquí, ja, som com som, perquè n'hi ha molts que no són polítics, però si en fossin serien pitjor, o no? Sí, però... És que, però és que és en tot és de tot. Això igualment és, que Palma està molt bruta. I tu, l'embrutes o no? Exactament. Hombre, jo estic a tirar cou... Clar, clar. Perquè no tot, no basta fer molt net, sinó que hem d'embrutar menys. És que aquí per aquí no. Ara, jo te diré jo, ara et vas fer una foto a una cera que està destrossada. Que està darrere el carrer Furt de Sant Cotoni. No sé si la cera pertenen al carrer Furt o si pertenen a l'Ajuntament. Fa d'haver dos mesos ja, que ho tenen penjada. I no llevaré la foto, no sé si ho has vist, no llevaré la foto fins que no pugui posar una foto en la cera arreglada. Menys si no tindran cor de arreglar la cera. Ho tenen de veure. Ara ja han xerrat molt. Ara tant de xerrar no podré cantar. Claro que sí. Ara hauries de cantar un parell de cançons o si es que pugui. Perquè la gent te conegui més de lo que te coneix, que ja ardia. Perquè bueno, jo sempre he dit que mi Palma me coneix i jo conec l'altre bit. Why is this?
No pots dir que mai més que totes les cases d'aquest món t'han viscut. No pots ser teva mà, per sempre si vol caminar per aquest moment. I si no vols que no vols passar la vida en el cinc i trist i gris. No siguis tan estúpida que per a la veritat visqui. Però no fem dos amants i no els amants Jamais pas.